I ara, com dèiem, saludem a Sor Lucía Caram per parlar d'aquesta qüestió, la renúncia del bisbe Xavier Novell. Lucía, a veure, d'entrada, què t'ha semblat aquesta notícia? T'ha sorprès? Una notícia que, a més, s'ha justificat perquè el bisbe s'ha enamorat. Com ho has viscut? Bé, jo penso que la notícia de la renúncia a tots ens ha agafat una mica de sorpresa, però que hi havia alguna cosa que no funcionava i que pensaven que en qualsevol moment des de Roma prendrien alguna mesura, era d'esperar. De fet, jo fa poc temps ho vaig comentar amb algunes persones del meu entorn, perquè ell estava molt, molt vinculat amb tot el tema de les teràpies de conversió gay, que deien ells, en la que ell estava vinculat i era molt actiu, i eren unes teràpies que des de Roma s'havien condemnat i que el papa francès deia que eren perverses perquè feien molt mal a la gent, a més de que molta gent, a la que també Xavier Novell havia aportat aquestes teràpies, se senten desequilibrades, estafades, i fins i tot hi ha gent que fent aquestes teràpies han arribat al suïcidi. Per tant, ell estava molt vinculat a tot això. Xavier Novell era una persona que no podem dir de cap de les maneres que la seva renúncia sigui un problema o una conseqüència del celibat i que el motiu pel que marxa ell és... El tema del celibat s'ha de tractar en un altre capítol i d'una altra manera. Jo crec que estem davant d'una persona que no estava emocionalment molt equilibrada, que porta molts anys anant d'un cantó a un altre, que diu una cosa i després diu el contrari, i que després tenia una manera de ser que aconseguia sometre a la gent, i en aquest sentit ha fet molt mal, sobretot, amb aquesta decisió, amb la gent de bona voluntat, amb la gent senzilla de Solsona, que aquests sí que han quedat perplexes, decebuts, entristits, per la forma com ha fet les coses, no? Per tant, jo en aquest sentit penso que em fa pena Xavier Novell, penso que és capaç d'un extrem i de l'altre i que estem davant d'una joguina trencada que a mi em sembla que la noia de la que s'ha enamorat aviat sabrà i coneixerà qui és, malauradament, el personatge. A mi em fa molta pena Xavier Novell, perquè penso que no està en sus cabales i que el que ha passat ara és una més d'aquelles a les que ja ens tenia acostumat. Recordem que fa uns anys, en una confirmació, va fer fora a les noies que es confirmaven perquè anaven amb una minifalda. I no només això, sinó que va pujar la foto de les noies al Facebook. I després va condemnar de manera sense cap tipus de pietat a les persones que es divorciaven i es tornaven a casar. I després va criminalitzar els gais. I després, ell era dels que en el Concili de la Tarraconense, en l'any 95, defensava ultrança el sacerdoci, el celibat opcional, el sacerdoci de les dones, una església molt més oberta. Va tornar a la diòcesi, quan ja Lluís Bedeix, que era obert, ja no era la diòcesi. Monsenyor Traserra el va enviar a Roma a estudiar. En Roma diu que va viure una conversió i que es va convertir a la veritat. I va tornar com un martillo d'herejes, intentant fer carrera eclesiàstica. Va aconseguir que el fessin bisbe. I jo crec que també va ser una gran frustració per ell veure que totes aquestes sortides de to que tenia amb el papa francès no hi anaven i que se'l cridava d'una manera sistemàtica a que no participés ni prengués part de manera tan estrident en coses com aquestes teràpies en les que molt aviat veurem com surt gent que el denuncia per el mal que els ha fet. Deies en el teu article, per exemple, a Religión Digital, que estàvem llegint abans, que les coses són molt més complexes del que semblen. Et refereixes a tot aquest seguit de temes que has anat enumerant, amb els quals estava vinculat Xavier Novell? Sí, sense dubte. Crec que el fàcil seria dir que hi ha una història d'amor, que s'ha enamorat i ha caigut en la temptació o ha descobert una seva nova dimensió de vida i marxa. No, jo crec que estem davant d'una persona que no està molt equilibrada i que necessita un acompanyament i algú que tingui cura d'ell, perquè no és normal que un dia diguis una cosa amb una radicalitat profunda i l'endemà diguis tot el contrari. I després hi ha una cosa, lliurement nosaltres assumim uns compromisos i unes responsabilitats. No pot ser
que es facin les coses d'aquesta manera. Hi ha molta gent que tenia depositada la seva confiança, amb la que tenia un lligam amb ell. Jo penso que es mereixien una explicació, un acompanyament i fer les coses d'una altra manera. Però és que Xavier Novell no està acostumat a fer això. És ell i en algun moment és que ja no em deixen que sigui jo mateix, no? Jo crec que no és fruit ni d'una persecució per part dels bisbes, ni de que l'Església l'hagi deixat sol, sinó que bueno, és una més de Xavier Novell, conegut al Concili de la Tarraconense com l'infant terrible, i des de fa molt temps com una persona que tenia empatia zero amb la majoria dels capellans del seu bisbat i que cada cop que obria la boca la gent tremolava perquè quan parlava sentava a càtedra i si no pensaves com ell eres home o dona morta, no? Prova d'això és, bueno, això que estem vivint ara. Diuen que no només ell promovia aquestes teràpies de conversió, sinó que ell mateix va passar per aquestes teràpies. Per tant, estem davant d'una persona molt plena de contradiccions. A mi m'agradaria que el missatge clar sigui que no estem davant d'un problema del celibat, no estem ni ens creiem que la història és una història d'amor i que té tot el dret a fer-ho i que estem davant d'un problema molt més fons. Una persona que no està equilibrada, que hauria de donar alguna explicació i que en tot cas el que hauria de fer també és demanar disculpa perquè hi ha molta gent al seu voltant que han quedat molt decebut i que se senten estafats per les seves postures i per les seves disciplines. Ell, a les persones a les que l'acompanyava espiritualment, els imposava unes normes i unes regles, era molt rígid, no? I tota aquesta gent, bueno, pues hi ha gent que creia i que vivia en la fe d'una manera molt senzilla, tota aquesta gent està trencada. Possiblement havia més ideologia i més impuls psicològic que no pas una fe sana, senzilla i viscuda amb transparència i amb la llibertat amb la que veiem que la viu moltíssima gent i que és possible viure, i que és possible viure també el celibat d'una altra manera. Lucía, ens pots explicar què passava, què es feien aquestes teràpies per homosexuals? Mira, per algun testimoni d'alguna de les persones que he escoltat i que realment diuen que han terminat trinxats, diuen que bueno, una de les coses que ell deia és que moltes vegades el que és gay és per la figura paterna que tenien d'una manera desfigurada o perquè els havia marcat negativament, no? Expliquen que en aquestes teràpies, quan detecten on està, diuen l'arrel de la malaltia, perquè els tracten com si fossin uns malalts. Per exemple, es fan estripar la foto del pare i de la mare, agafar la foto i insultar-los. Després expliquen que els fan sometre entre ells, entre els homes, a diverses teràpies en les que són realment morboses a sometre, a veure si experimenten la tentació, no?, i si la poden superar. Són situacions, com dic, morboses i que atenten contra la naturalesa de la persona i contra la llibertat. Hi ha gent que se sent molt feble perquè s'han sentit estigmatitzats i no han sortit de l'armari o perquè tenen un problema amb la seva sexualitat i no la poden integrar, i cauen en mans d'aquestes persones que són integristes i el que fan és matxacar-les. Aquests cursos en els que diuen que va participar Xavier Novell, tant en Torrente com en Granada i possiblement en algun altre lloc, hi ha gent que diuen que realment el seu discurs era implacable, no? Sé que hi ha gent que vol denunciar i que em consta que el Papa Francesc està molt, molt, molt en contra d'aquestes teràpies i que no les vol dintre de l'Església i que les està combatent, perquè sabem que hi ha diòcesis en Espanya en les que s'han fet d'una manera oberta i que ara les intenten fer d'una manera amagada. Per cert, que pel que deies, diu Roma, si no hagués renunciat ell, hauria fet alguna cosa. Això et consta a tu, Lucía. Creus que ell ho sabia? No sé si ell ho sabia, però ell estava portant les coses al límit. I a més, fa un moment escoltava com deia, bueno, ell continua sent bisbe i continuarà sent sacerdot i trigaran molt temps perquè si ell vol continuar en la seva situació, en la sobre de la EMA, continuarà, deien, cobrant com si diguessin de l'Església. Jo crec que Roma, davant de lo que ha passat, si ell no demana i si no ha demanat encara, donarà un tema d'una reducció a l'estat laical, perquè l'escàndol de lo que ha fet amb aquestes teràpies i manipulacions
és molt més gros que tot el que ens estan dient i el que estem veient. Ah, i ja per acabar, penso... Lucía, et volia fer una última pregunta, perquè com que vius a Manresa i dius i sembla ser que és la ciutat on podria haver anat a viure Xavier Novell amb la seva parella, no sé si tu coneixes a Sílvia Cavallol, i quin paper hauria jugat ella en aquesta renúncia, que pel que deies no seria ella, diguem-la, el detonant, segons tu, no? Jo crec que no, jo crec que ella és la traca final d'un episodi que crec que veurem més capítols. En tot cas, ella en aquest cas també em dona una mica de pena perquè Xavier és d'amor extrem fins al final i després l'endemà tot el contrari. Però més que una responsabilitat moral per part d'ell, diria que és fruit d'un desequilibri emocional en el que es troba i en el que jo penso que necessita ajuda. Em consta que se li ha ofert tot tipus d'ajuda per part de l'Església, per part de l'Arquebisbe de Barcelona, que se li han posat totes les ajudes que podia tenir per solucionar la seva situació emocional, però bueno, Xavier Novell és dels que dona un portazo i marxa, no? Esperem que jo no faci més mal i diuen que està vivint aquí en Manresa, diuen que es van conèixer en aquests cursos que feien de lideratge, en els que estava participant molt Xavier Novell, i que sembla, no sé si aquesta dona és de les que dava o participava en aquests cursos també, no? En tot cas, s'han conegut i estem davant d'aquesta història que sembla que és bastant real, que estan junts, que estan a Manresa i que també em consta que ell ja ha començat a demanar feina per al nostre entorn. Ja. No s'ha posat en contacte amb vosaltres en qualsevol cas, però tu sí que havies tingut relació amb ell en algun moment. Quina va ser la relació que havies mantingut durant aquests anys? Una cosa molt curiosa va ser perquè fa uns anys em van demanar una xerrada des de Gironella, en mans unides, per parlar del Banc dels Aliments. I ell no volia anar a la xerrada perquè estava totalment en contra dels meus postulats i de la meva forma de viure la fe, no? I la gent de mans unides va dir que, bueno, pues que volien que anés, perquè si ja que ells feien la feina en el dia a dia, semblava que tenia que venir. I sí, va venir, va estar, recordo, en primera fila. Quan va acabar la xerrada va venir i em va dir que li havia agradat el que havia dit, que ell no em coneixia, que teníem que... A mi em va impressionar molt la seva mirada en aquell moment. I recordo que en aquella xerrada, un dels que va venir a escoltar-me la xerrada va ser un metge, un psiquiatre, en el que vaig començar un projecte de salut mental a Manresa. Sí. I recordo que vam fer broma i li vaig dir, Xavier, et presento al meu psiquiatre, si el necessites, aquí el tens, no? Des d'aquest moment és un metge amb el que tinc una gran amistat, però ja vam fer la broma perquè ja fa molt temps que veiem que alguna cosa no funcionava i ho dic amb tot el carinyo, que m'agradaria que algú el pugui ajudar i que la pugui ajudar a reconduir les seves emocions perquè crec que no està bé. Sor Lucía, moltes gràcies per haver participat avui al Tot es mou i explicar-nos també quina va ser la teva relació amb Xavier Novell.